El Moisès Broggi, al Camp de l'Arpa, és l'únic institut públic de Barcelona que ofereix formació en batxillerat internacional. És un tipus de batxillerat reconegut arreu del món en què els alumnes, a banda de cursar les assignatures habituals, també treballen altres aspectes. No hi ha tanta classe magistral, es treballa molt perquè l'alumnat sigui partícip i sigui membre actiu del seu procés d'aprenentatge. I sobretot fomentar un esperit crític, una mentalitat més oberta. Disposen de 25 places per curs i tenen una demanda de prop de 150 sol·licituds. Els alumnes han de complir uns requisits, una nota superior al 8 de mitjana a l'ESO i passar una sèrie de proves a banda d'una entrevista. El que sí que t'emportes és coneixements, és habilitats, és tot un cúmul de coses que tu t'emportes per la vida futura. M'agradaria fer alguna cosa que potser tingués relació amb les relacions internacionals o periodisme, alguna cosa així, i crec que doncs, sí que s'intenta fer tot des d'una mentalitat molt més oberta. L'Institut ha apostat per aquest tipus de formació especial per reforçar l'oferta d'estudis postobligatoris. Els alumnes de batxillerat internacional comparteixen algunes assignatures amb els que fan el convencional. Pensàvem que la manera de treballar del batxillerat internacional podia després acabar traspassant a la resta del batxillerat. La promoció actual que finalitza ara és la primera que cursa el batxillerat internacional al Moisès Broggi. En espera dels resultats de la selectivitat, des del centre valoren l'experiència com a molt positiva.